Respecte al partit del cap de setmana passat al camp del Mataró, un camp difícil, és cert que va ser una derrota dolorosa, perquè quan perds de poc i als últims minuts sempre és més dolorós, però jo crec que s'han de treure conclusions positives, no? Vam lluitar fins al final, vam tenir el partit quasi per guanyar-lo, però bueno, al final per petits detalls el vam perdre, no? Però el que deia, tranquil·litat i només s'han d'extreure coses positives del partit. Jo crec que vam fer un molt bon partit tant en atac com en defensa i res, seguir treballant per guanyar els pròxims partits. Respecte al partit d'aquest cap de setmana contra Stadium Casablanca, afrontar el partit amb tranquil·litat, sabent que si fem les coses bé lluitarem el partit, segurament el guanyarem, que estan per sota nostra i que hem d'aprofitar els punts que tenim, que hem aconseguit aquest principi de temporada, per agafar tota la distància possible respecte als que estan més a baix. I sapiguem que a casa podem fallar poc i reanimar el públic que vingui a veure'ns diumenge al matí i ja per totes. Respecte a la temporada que estem fent, la veritat és que estem contents, no podem enganyar ningú. Hem guanyat 4 partits de 5, 8 punts de 10 possibles. Jo crec que la veritat és que no ens esperàvem i al vestuari estem molt contents. Confiats en que estem fent les coses bé i que podem seguir sumant i aprofitar la ratxa fins que duri, no? Sabem que tot són etapes, tindrem moments bons, moments més dolents, aprofitar els bons per sumar el màxim punts possibles i distanciar-nos de la zona de baix.